Vale, anem a començar la classe. A veure, David. A veure, comencem la classe ja. Borja. Ja hi està. Sistema trifàsic equilibrat de corrents. L'he posat... He fet que IR no coincidira amb la fase... amb l'eix X aposta, val? Perquè després el problema que vaig a fer va passar exactament això mateix. La pulsació de les corrents omega. Això em produeix una capa de corrent, una capa de corrent de l'estàtor que després veurem que, Pablo, concentra't al màxim. Després veurem que este angle de 60 graus és exactament igual que aquest, que l'angle del fasor temporal de corrent és igual que l'angle del fasor espacial de capa de corrent. Si la pulsació és omega, el fasor espacial A d'estàtor, a quina velocitat gira? A quina velocitat fasorial gira?
pues gira exactament a omega, efectivament. Val? És a dir, si la pulsació de les corrents és omega, el fasor espacial de capa de corrent gira exactament a omega. Val? A quina velocitat mecànica gira? La velocitat real és omega dividit entre p, val? Perquè la velocitat real és p voltes inferior i això és 2πf entre p en radians per segon. I en revolucions per minut, si això ho passes, si fas un canvi d'unitat, si passes de radians per segon a revolucions per minut, això dona 60f entre p RPM. Vale? Al seu torn, en l'estàtor, tindrem, suposem que el devanat és també trifàsic equilibrat, és a dir, que tens tres fases igual, tens tres fases, anem a dir, pues, no sé, anem a posar-la així, encara que estaria en una posició evidentment arbitrària, una fase, dues fases, tres fases, vale? Un sistema trifàsic equilibrat de corrents, tres fases simètriques iguals col·locades en el rotor desplaçades en l'espai 120 graus unes respecte de les altres. Això, si ho alimenta en un sistema trifàsic equilibrat de corrents, que anem a posar que està així, IDR del rotor. ¿Vale? Això crearà un camp magnètic una capa de corrent A de rotor. Si la pulsació de les corrents del rotor és omega de rotor, la velocitat fasorial del camp respecte del rotor, ¿vale? És a dir, així dalt teníem tres fases idèntiques, desfasades en l'espai 120 graus, alimentades en un sistema trifàsic equilibrat de corrents. Si la pulsació era omega, això creava una capa de corrent de mòdul constant i velocitat de gir constant. Si la pulsació era omega, la velocitat fasorial era també omega, però respecte aquí, perquè les velocitats en esta vida, en este univers, són totes respecte a algú, menys la de la llum, que ja sabeu que és constant independentment del sistema de referència que agarres. Aquesta velocitat és respecte del sistema de referència de l'estàtor. Ara, si jo tinc tres fases idèntiques desfasades en l'espai 120 graus en el rotor, alimentades per tres corrents de les fases del rotor en una pulsació omega de rotor, la diferència entre un problema i l'altre és zero, ninguna. ¿Val? Aleshores, si et pregunten la velocitat fasorial de la capa de corrent que genera això, és a dir,
Si tu poses 3 fases en el rotor desfasades en 20 graus i alimentades per un sistema trifàsic equilibrat de corrents, et genera igual una capa de corrent de mòdul constant i velocitat de gir constant. Ara, quan tu calcules la velocitat fasorial és respecte del rotor, respecte del sistema de referència de les fases que generen eixa capa de corrent. Vale, eixa velocitat fasorial què val? Enteneu? És a dir, això són 3 fases en l'estàtor i velocitat de la capa de corrent que generen respecte de l'estàtor. 3 fases en el rotor, i quina diferència entre este problema i l'anterior? Ninguna, sols que ara les fases, en compte d'estar en l'estàtor, estan en el rotor. Creen una capa de corrent de mòdul constant i velocitat de gir constant. Ara, al calcular la velocitat de gir fasorial, evidentment l'he de referenciar respecte del rotor. I la velocitat real respecte del rotor, això seria velocitat fasorial respecte del rotor. Velocitat real de la màquina geomètrica respecte del rotor. Què val? Això. Igual que abans. Omega de rotor entre P, que és 2πf rotor entre P, i que al seu torn la puc expressar com a 60 voltes F rotor entre P. Vale? Molt bé. El que jo vaig explicar l'altre dia, és que aquestes dues capes de corrent, les capes de corrent es poden sumar? Sí, perquè bàsicament és corrent, no és camp. El camp no es pot sumar, per què? Perquè intervé la saturació. Efectivament. Val? Aleshores, les capes de corrent sí que es poden sumar. I si jo les sume, vectorialment, a veure que m'aclarisca. Bueno, més o menys, ¿vale? Si jo les sume, vectorialment, pues em dona A de la màquina, la A total. ¿Vale? I el que vaig raonar l'altre dia és, eixa de la màquina serà la capa de corrent total que jo tindré. ¿Vale? L'únic que he fet és sumar els dos fasors, és a dir, este va així, no m'haixi molt ben dibuix, però és paral·lelepípedo. Pau, què em mires així? És que no veig els colors de... Ah, vale. No veus els colors? No, o sigui, veig el roig del rotor, però no veig quin és el verd i quin és el blau. Ah, vale. Pues no sé, blau, verd, roig. Blau, verd i roig. El verd està girat 120 graus en antihorari. Vale? Cuidado, si m'he equivocat, Una cosa, això és al revés. Així és T i així és S. És al revés, Cuidado. Ah, vale, espera, no, que m'estic marejant. No, està bé. I R i S. No, vale, la seqüència està bé. És en sentit horari RST, en sentit horari RST. Està bé. Res, no dic res. És que de repente l'he vist ahí i m'he marejat. Què? Desfase que té una respecte a l'altra. El desfase ara ho veureu. Vale? Ara, tu el sumes i dona la A de la màquina. Eixa A de la màquina, si tu tens la A de la màquina, podràs calcular el flux de corona total que tu tens en la màquina. ¿Vale? Si tens el flux de corona total que tens en la màquina,
podràs calcular els enllaços de flux que tens en cadascuna de les fases, entre altres el de la fase R. Això ja no ho repetís, les fórmules les he explicat fa dies. En la capa de corrent de la màquina calcules el flux de corrent de la màquina. En el flux de corrent de la màquina pots calcular els enllaços de flux de cadascuna de les fases, i en concret el de la fase R. Vàrem fer un exercici que consistia en resoldre això, en fer aquest càlcul. ¿Vale? Si tens l'enllaç de flux de la màquina, pots calcular la força electromotriu induïda en la màquina, que és menys derivada d'enllaç de flux respecte de T. ¿Vale? Molt bé. I quan ja tens això, dius, vale, doncs ara ja puc escriure l'equació de la fase. L'equació de la fase era UDR és la fase de la resistència de l'estàtor per la corrent de l'estàtor més la inductància de dispersió de l'estàtor per la derivada de corrent de l'estàtor, menys la R. Val? Això és la segona llei de Kirchhoff aplicada a la fase. La tensió que tu li apliques a la fase s'inverteix en tres coses. La caiguda de tensió resistiva, el flux de dispersió i la força electromotriu que t'està induint el camp magnètic que tu tens en la màquina, el camp magnètic que està girant. I el que van enraonar l'altre dia, el que vaig explicar ja l'altre dia, és que si tu estàs connectat a una xarxa, si tu estàs connectat a una xarxa ideal, així tens una freqüència que són 50 Hz. Això són 50 Hz. Com això ha de casar amb això, este amic d'ací també van a ser 50 Hz. Perquè aquesta tensió ha de casar en la força electromotriu. Per a que este amic d'ací, per a que la força electromotriu induïda tingui una freqüència de 50 Hz, el que vam veure és que la capa de corrent havia de girar a aquesta mateixa pulsació. És a dir, el que vaig explicar en classe és que no sols passen dues coses. Una, que la pulsació de les corrents imposa la velocitat fasorial del camp, però a més, el que vaig explicar és que la velocitat fasorial del camp imposava la pulsació de les forces electromotrius induïdes. Si això girava a omega, la força electromotriu que tu induïes tenia una pulsació d'omega. I l'única manera de que això ocórrega, és a dir, que l'única manera de que per a que això tinga una pulsació d'omega, este amic d'ací ha de girar a omega. I per a que això ocórrega, què ha de passar? Que les dues capes de corrent de d'estator i de rotor giren sempre a la mateixa velocitat. Si no giraren a la mateixa velocitat, esta i esta, respecte a un únic sistema de referència, si no giraren a la mateixa velocitat, la seva composició no donaria un fasor de mòdul constant i velocitat de gir constant, enteneu? És a dir, si tu agarres dos fasors i l'angle que els separa, per dir-ho d'alguna manera, és constant i tu el vas girant, doncs la composició dels dos et dona una cosa que té mòdul constant i també gira a la mateixa velocitat. Però si tu tens capes de corrent que gires a velocitats diferents, doncs en cada instant de temps composaran una cosa distinta i serà un desastre. Enteneu? Enteneu el raonament quin és? Esta tensió que tu li apliques són 50 Hz. Per tant, la força electromotriu ha de ser el mateix. Per a que la força electromotriu induïda sigui en 50 Hz, el que vaig demostrar en classe és que la capa de corrent que la genera ha de tindre la mateixa pulsació. Perquè la relació no sols és pulsació de corrents, pulsació del camp que generen, sinó, a més, pulsació del camp, pulsació de les forces electromotrius induïdes. Aleshores, per a que este giri a omega constant, per a que este A de màquina giri a una omega constant, estos dos, l'angle que els separa ha de ser constant en el temps.
I perquè això passe, este amic d'ací i este amic d'ací han de girar a la mateixa velocitat. A la mateixa. Vale, doncs anem a escriure aquesta equació. Per a que giren a la mateixa velocitat, què ha de passar? Mira, este gira, a quina velocitat gira? A 60 per F entre P, en RPM. ¿Vale? I este amic d'ací, a quina velocitat gira? Gira 60 F de rotor entre P. Però això és respecte a qui? Respecte al rotor. Si vull que expressar-ho respecte a l'estator, què he de fer? Molt bé. Sumar-li la velocitat del rotor. Si jo, a la capa de corrent del rotor, la seva velocitat respecte del rotor, li sume la velocitat que el rotor té ell mateixa, tindré la velocitat respecte de l'estator. I la suma de les dos ha de ser exactament igual a això, per a que els dos giren a la mateixa velocitat. ¿Vale? ¿Teniu alguna pregunta? ¿Vale? Aleshores, el que he definit en classe de pràctiques és el lliscament. He dit, bueno, això es pot escriure així, o si voleu, també ho puc escriure així. En compte en RPMs, puc escriure-ho en radians per segon. En radians per segon seria omega entre P és igual a omega de rotor entre P més la velocitat del rotor en radians per segon. ¿Vale? Ara, el lliscament es defineix com a la diferència de... Això què és? Això és velocitat de sincronisme. S'anomena així, velocitat de sincronisme. És a la velocitat a la que gira això. M sub S. La velocitat a la que gira això respecte de l'estator, que és la mateixa a la que gira això respecte de l'estator i que és la mateixa a la que gira això respecte de l'estator. Els tres girant a la mateixa velocitat. ¿Vale? 60 voltes F entre P, que és la velocitat a la que gira el camp. Pim, pam, està ahí pegant voltes. Ara, jo tinc dues velocitats, en realitat. Tinc la de les tres capes de corrents, que és la mateixa per les tres, i la velocitat a la que gira el rotor en si mateix. El rotor va girant. Una cosa és a la velocitat a la que gira el camp i altra és la velocitat a la que gira el rotor. Poden ser iguals? No, per què? Perquè es pararia. Si el rotor girara a la mateixa velocitat que el camp, el flux que seria constant. O sigui, si el camp té una posició i va girant i el rotor gira a la mateixa velocitat, l'angle entre les fases del rotor i el camp és sempre el mateix, entonces el flux és el mateix, no varia. ¿Vale? Si el flux no varia, la força electromotriu induïda és 0. Si la força electromotriu induïda és 0, les corrents que jo t'he dibuixat així valen 0. Si les corrents són 0, el par és 0 i no n'hi ha xip. ¿Vale? És a dir que ns i n no poden ser mai iguals. La diferència expressada en tant per 1 de la velocitat de sincronisme és el que s'anomena el lliscament. ¿Vale? ns menys n entre ns. ¿Vale? Ara, si tu te mens així i despejes f de rotor, mira, fas, si te mens ahí dalt i despejes f de rotor, dius, o anem a fer així, va, 60 voltes f de rotor entre P és igual a què? Igual a ns menys n. 60 voltes f de rotor entre P és ns menys n. ¿Vale? I ns menys n és què? ns per s. Veritat? ns menys n és ns per s. ns per s. Vale. I ns què és? ns pues, és 60 voltes f entre p per s. ns per definició és 60 voltes f entre p. Val? ns 60 voltes f entre p. A veure, repeteix. He definit això és una definició, fin de l'assumpte. Velocitat relativa entre la velocitat de sincronisme i la del rotor en tant per 1 de la velocitat de sincronisme. I ara què faig? Agarra aquesta equació d'ací i me l'escric així
despejant 60 voltes F de rotor. Això m'ho duc així i ho despeje. I dic que és ns menos n, ns menos n. I després dic, vale, però és que ns menos n és ns per s. ns menos n és ns per s. Vale? I ns què val, a més? Ns val 60f entre p, 60f entre p. Val? Bueno, pues el 60 entre p i el 60 entre p així ho cancel·le i queda f de rotor és igual a s voltes la f. Vale? És a dir, que les freqüències en les fases del rotor són s voltes més menudes que les de l'estator. És lògic. És lògic. En realitat, què està passant? El que està ocorrent és que, si ho mires des del punt de vista de les capes de corrent, mira, qui és major, la pulsació esta o esta? Bueno, el lliscament, vos vaig explicar que, és a dir, el lliscament en l'engegament, què val? Què val el lliscament en l'engegament? Val 1. És a dir, en l'instant inicial de l'engegament, la velocitat és 0, ns menys 0 entre ns val 1. Vale? En 8, què val? Val? N és aproximadament igual a ns, pràcticament igual, i s és aproximadament nul. Val? I en càrrega, el lliscament en castellà és deslizamiento. I en anglès és slip. S-L-I-P. Val? I en francès no me'n recordo com es diu. No me'n recordo. Però bueno. No me'n recordo ja. Ja fa anys això. Bueno, la càrrega. En càrrega, pues, tens lliscaments. Per exemple, el motor que estava analitzat ara fa un moment tenia un lliscament en unes condicions de 85% de càrrega estava a 0,007. En realitat estava a 0,0060. Però bueno. 0,007 és a dir que potser a plena càrrega estaria a 0,01. Saps? Que en realitat és un lliscament de l'1%. Val? Per a que vegeu lo prop que està la velocitat del rotor, la velocitat del rotor realment està molt a prop de la del sincronisme. Perquè el lliscament, la diferència entre les dos és de l'1%. Val? De l'1% en motors d'una potència d'uns 300 kW. Val? Per a motors més menudets, pues, podràs tindre 0,1, per exemple. D'ahí ja em va deixar ahí. De 0,01 a 0,1. Val? És un interval. Aleshores, fixa't, mira. La freqüència del rotor, com és respecte a la de l'estator? És menuda, no? Perquè si la freqüència del rotor és S voltes, la de l'estator, i S en condicions normals de càrrega val 0,01 o 0,1, la freqüència del rotor és baixeta. Val? És baixeta. Això és lògic. Mira, anem a pujar-nos damunt del rotor. Estem damunt del rotor, val? Estem ahí pujats i vegem la capa de corrent que està generant el rotor. Està girant i gira relativament lent. Per què? Perquè les freqüències són relativament menudes en comparació a aquestes. Veus? La freqüència és menuda. Tu estàs pujat en el rotor i aquestes tres corrents tenen una freqüència menuda i per tant la velocitat que generen és relativament menuda, va relativament espaulet. Ara, tu et baixes
del rotor i et poses a veure l'estator i la velocitat que du quina és? És la que ja veies abans més la del rotor, que és pràcticament la de sincronisme. Entonces, eixa que ja veies abans, eixa velocitat que ja veies abans, més la velocitat a la que està girant el rotor, que està girant molt a pressa, per exemple, 1.500 revolucions per minut, per dir alguna cosa, la suma d'aixes dos, la suma de la velocitat que tu veies pujat al rotor, més la velocitat del rotor en si mateixa, és la velocitat total del camp vist des de l'estator, que és el que simbolitza aquesta equació. Això és el que està expressant aquesta equació. Teniu alguna pregunta d'això? Lo de apagar el móvil es fundamental. Dime. Estàs dient que el rotor gira espaiet. No. No estic dient que gira de pressa. El primer que has dit. No, no. La capa de corrent. La capa de corrent del rotor gira espauet respecte del rotor, perquè les seues freqüències són menudes. Val? Enteneu quin és el concepte, no? I què és el que no entens? A veure, silenci. I apaga el mòbil. Sí. No, ell m'ha preguntat si la velocitat, si el rotor girava espauet. Si la velocitat del rotor era menuda. O sigui, jo el que he dit és que l'omega del rotor és molt inferior a l'omega. Per què? O, es que d'una altra manera, la F de rotor és molt inferior a la F, que és aquesta equació d'ací. La F de rotor és S voltes la F. Com la S en condicions de plena càrrega és molt menuda, les freqüències que tu tens en el rotor seran menudes. Val? És a dir, tu tens aquestes tres fases que n'hi ha en el rotor, val? Aquestes tres fases tenen tres corrents que van oscil·lant poquet a poquet. I com tenen una freqüència menuda, la capa de corrent, ells generen una capa de corrent, que és este groguet d'ací, que va girant a una velocitat menuda respecte de la fase que el crea, respecte de la fase que l'ha generat, és a dir, respecte del rotor. Però si tu et baixes del rotor, la velocitat total que tu veus és la que tu ja veies abans, la que tu veies pujat en el rotor, la velocitat del camp que tu veies pujat en el rotor, més la velocitat del rotor mateixa. La velocitat del rotor mateixa sí que és molt gran. La velocitat del rotor, la n, és inferior, encara que del mateix ordre de magnitud o aproximadament igual a l'ns. És a dir, el rotor, tu tens dues velocitats, la velocitat a la que gira el rotor i la velocitat a la que gira el camp de l'estator. La velocitat del camp de l'estator i la del rotor no poden ser iguals, perquè entonces les forces electromotrius induïdes serien nules en les fases i no n'hi hauria moviment, ni camp, ni part, ni res. Però, encara que n'hi hagi una diferència, aquesta diferència és menuda. Les forces electromotrius que s'indueixen en el rotor fan aparèixer unes corrents que creen uns pals que fan que el rotor gire. Per què? Perquè quan tu escrius la llei de Lenz i escrius això i et dius força E igual a menys derivada de flujo, eixe menys el que indica és que les forces electromotrius que van a induir-se en el rotor van a intentar oposar-se a la variació. Per a oposar-se a la variació del camp, el que han de fer el rotor és girar i intentar alcançar el camp de l'estator. Per què?
perquè si l'alcança, el flux deixa de variar. Val? Aleshores, quasi l'alcança, no l'alcança del tot perquè si no es pararia, el frenaria un poquet i tornaria a estar per darrere. Val? Però quasi l'alcança, gira molt ràpid. El que ha de pasar es que... Antes has dicho, para que ese ángulo no varíe, Sí. tiene que girar a la misma velocidad. Sí, és a dir... ¿Esa velocidad cuál es? Vale, és a dir, tu estàs pujat al rotor, vale? I pujat al rotor, este groc d'ací, que és el camp que genera el rotor, el veus girar a aquesta velocitat. És a dir, tu apliques la teoria que jo he dit en classe, que és que si tu estàs pujat al rotor i tu no saps que el rotor gira, tu simplement estàs allí i veus tres fases que tenen tres corrents. I dius, bueno, doncs és que a mi m'han demostrat en classe que si jo tinc tres fases i tres corrents, i jo en principi això no gira perquè jo estic allí pujat i no veig que canvia res, doncs tres fases en tres corrents et creen un camp magnètic de mòdul constant i velocitat de gir constant. Quan val aquesta velocitat de gir? Això. Ara, quan tu et baixes, resulta que no, que allò girava, que estava girant. Entonces, la velocitat absoluta que tu veus ja no és sols aquesta, és aquesta més la pròpia velocitat del rotor. I ara, la teua pregunta. Quan tu estàs així, el groc el veus girar a aquesta velocitat més la del propi rotor. Per una altra banda, si tu mires l'estàtor, tu tens l'estàtor, està quiet, tens tres fases i et genera este camp. Per a que vist des de fora el groc, este angle es conserve i estos dos vagin girant sense canviar el seu angle, el groc i el marró han de girar a la mateixa velocitat vist des de fora. Perquè això córrega, esta velocitat, que és la que tens així, més la n ha de donar aquella. Vale? Ja ho haguera pogut baixar sense... Però bueno, acabi abans i així. Vale, això és el que vos estava explicant. Aleshores, així és el que tenim velocitat, això és el que vos he posat ara, les formes. Aleshores, així tens les distintes velocitats a les que va girar el camp, és a dir, tu tens que la velocitat de sincronisme és 60 voltes la freqüència entre P. P és un nombre sencer, val? Perquè és pares de polos, que ja hem vist el que era. Val? El norte-sur de la teua ona, que pot tindre 2, 4, 6, 8, els que siguin. Aleshores, si P és igual a 1 i F són 50 Hz, la velocitat a la que gira el camp seran 60 per 50, 3.000, entre 1, 3.000. Si P és igual a 2, la velocitat a la que gira el camp serà 60 per 50, 3.000, entre 2, 1.500. Si P és igual a 3, donarà 1.000. Si P és igual a 4, pues donarà el que siga. ¿Vale? Etcétera. No anem a fer-los tots, si no, no acabem mai. Ara, ordres de magnitud. Això, esta taula, són ordres de magnitud. El que t'està dient és la velocitat, el lliscament és el que vos he dit. Així diu 0.02, ¿vale? De 0.02 a 0.08, jo ho he obert.
Perquè de fet n'hi ha motors que el lliscament nominal és de l'1%. El 2% a mi em pareix un poc massa alt. Vale? Aleshores tens S en l'aixecament 1, en càrrega això, i en buit ideal 0. La velocitat, evidentment, en l'aixecament, en l'instant inicial 0. En càrrega, pues 0.92, 0.98 de la velocitat sincrònica, és a dir, pràcticament l'agafa. És a dir, el rotor, en aquestes condicions, en un motor relativament gran, en un motor d'un parell de pols relativament gran, seria 3.000 per 0,98 o 0,99. O sigui, que va pràcticament el rotor gira al 99%, o pot arribar a girar al 99% de la velocitat a la que gira el camp. És a dir, que pràcticament l'alcança. I bueno, el buit ideal pues, l'alcançaria totalment, que des d'un punt de vista tecnològic el que vol dir és que no veus la diferència. Saps? Que ho mesures i no eres capaç de mesurar. Per dir que pràcticament és el mateix. Vale, la freqüència de l'estator, evidentment, si tu connectes des de la red, la freqüència de l'estator en l'arranque, en càrrega o en buit, és la mateixa, són 50 Hz, és el que dona la red. Vale? És el que dona. I la freqüència del rotor, pues, la freqüència del rotor serà major o menor en funció de si el rotor gira més o menys a pressa. Penseu, el tio que està així fora i veu el camp groc. El camp marró, la seva velocitat en buit, en càrrega, en arranque, en càrrega i en vacío ideal, quina és? Canvia d'un a l'altre la velocitat del marró? No, sempre va al 60 per F entre P, que és el que he posat ahí. 3.000, 1.500, 1.000, el que siga. El marró gira sempre a la mateixa velocitat. Val? Ara, el groc ha de girar també sempre a la mateixa velocitat. Però per a que això ocorrega, per a que independentment de les condicions de funcionament estiga girant a la mateixa velocitat, com en l'arranque la velocitat és 0, pues el groc, vist des de l'estator, en l'arranque ha de girar ja a aquesta velocitat, perquè per a que, vist des de fora, gire a la velocitat del marró. Bueno, ho estic explicant un poc mal això, però ho enteneu o no? És a dir, que si la velocitat del groc és la que tu tens vista des del rotor més la velocitat del rotor, pues, i en tots els casos t'ha de donar 60 per F entre P, pues, si tu agarres distintes condicions de funcionament i les velocitats en l'arranque, en càrrega i en el buit canvien, són distintes, el que ha d'ocórrer és que les freqüències que tu tens en el rotor siguin també distintes per a que la suma siga sempre això. Val? És a dir, en aquestes condicions, en aquestes condicions i en aquestes condicions, el camp magnètic que genera, en total, gira a la velocitat que li pertoque, en funció del parell de pols. És a dir, que això no canvia, perquè ho imposa la freqüència de la red, és la que decideix a quina velocitat es gira. Ara, si tu tens distintes condicions de funcionament i les velocitats del rotor són distintes, en l'arranque la velocitat és 0. En la càrrega estàs pràcticament a plena càrrega, o menys càrrega, el que siga. I en buit has alcançat el sincronisme. Per a que això case sempre, les freqüències del rotor en cada una d'aquestes condicions de funcionament seran distintes. En quin cas seran majors? Molt bé, quan gira espaiet, això haurà de ser major per a que sumat això doni allò. Quan més ràpid gira, menors són les freqüències del rotor. Quan més espaiet gira, majors són. I el més grans possible en l'arranque. Just en l'instant inicial de l'engenament. Ara, el que volem és concentració ara absoluta. I que això no és fàcil. El que volem ara és, jo tinc la fase de l'estator. Eixa fase
el que vull és poder modelar-la com un conjunt de resistències i bobines, igual que feien el transformador. Val? Construir un circuit elèctric equivalent. Per a què? Per a poder aplicar-li tota la potència de la teoria de circuits. Val? Que és molt més còmode que fer-te este dibuixet i pensar en totes les magnituds que intervenen. Si tu eres capaç d'escriure un circuit elèctric equivalent que modela el comportament d'això, doncs ja està, ja s'ha acabat. Val? Ara fixeu-vos, mireu, jo vos he dit, l'equació, ho vaig a fer de forma intuïtiva, val? La demostració completa la teniu en el llibre, en eixe o en el que vulgueu, i d'una manera o d'una altra n'hi ha moltes maneres de demostrar això. Val? Però penseu, és important entendre el concepte darrere de la demostració. Hi ha una xica ahí que està somiant, està en els núvols. Bueno, jo tinc la segona llei de Kirchhoff, val? Que és aquesta. Aleshores, això, traduir-ho a resistències i bobines és relativament fàcil, no? Què he de fer? Doncs he d'agafar i dir, mira, és que jo així agarro i dic, jo tinc una font, que és la U sub R, i això en què ho invertisc? Això com un model, una caiguda de tensió resistiva, les pèrdues per efecte Joule en el devanat les modele igual que en el transformador amb una resistència. La dispersió, és a dir, les forces electromotrius que s'indueixen per dispersió, vos vaig explicar que en el cas del motor la dispersió no és únicament el flux que es tanca per l'aire, com passava en el transformador, sinó que a més incloïa totes les components harmòniques del camp. Vos en recordeu que vos vaig dir que el camp no era perfectament sinusoidal i que tenia harmònics? Doncs aquesta dispersió és el flux que es tanca per l'aire que produeix forces electromotrius induïdes quan varia, el flux que es tanca per l'aire varia i produeix forces electromotrius induïdes. I això es modela a través d'una inductància. Però a més, ahir has de clavar també aquests camps harmònics que tu tens, que no obeeixen al principi constructiu de la màquina, que bàsicament és generar par, que allò giri, i que quan tu acceleres en el cotxe elèctric, doncs allò, i vas espauet, n'hi ha que ara. R d'estator. I així que L sigma d'estator. I després que tens una força electromotriu així induïda. Ara, anem a raonar per parts. Mira, imaginem que el rotor no té corrents. Imaginem que el rotor està obert. No n'hi ha res en el rotor. No tens corrents en el rotor està obert i s'induiran forces electromotrius, però no passarà corrent perquè estarà obert, perquè les fases estan obertes. Les corrents són nul·les. Aleshores, si tu tens les tres corrents per les tres fases, i això et crea un camp magnètic que gira, aquest camp magnètic t'induirà una força electromotriu, no? Anem a rescatar un poc el concepte d'inductància. La inductància, físicament, què és? La relació entre el camp que crees i l'energia que et costa crear-lo. I la corrent. La relació entre la L sempre és una relació entre el flux que tu generes, els enllaços de flux, i la corrent que t'està circulant per ahí. Al final, en el context de l'assignatura, el que hem anat veient és que si tu fes tot això, tenies que aquests enllaços de flux, a part, és a dir, tenint en compte un conjunt de qüestions constructives, eren proporcionals a les corrents que generaven aquesta capa de corrent,
És a dir, que tu tenies tres corrents que et generaven aquesta capa de corrent i al final això et generava uns enllaços de flux, així, val? I aquests enllaços de flux eren proporcionals a les corrents a part de la saturació, a banda de la saturació. Val? Bueno, doncs si hi ha una relació de proporcionalitat entre la corrent que ho genera i els enllaços de flux que es generen, això significa, i aquests enllaços de flux són els que et produeixen la força electromotriu, que és el que em falta per modelar, això significa que jo aquesta força electromotriu la puc modelar amb una inductància, amb una ELAT. Val? És a dir, enteneu el raonament que estic fent? El que estic dient bàsicament és que si tu no tens corrents en el rotor, i tens la capa de corrent de l'estàtor, n'hi ha una relació de proporcionalitat entre les corrents que et generen això i els enllaços de flux. Concretament, ho teniu ahí. Ahí. Val? La relació de proporcionalitat ben feta, que mal es veu, no? Quin cable? Ah, vale. Vale, pues això ho teniu en la transparència, és a dir, bàsicament, aquestes són fórmules que ja hem vist, les hem vist pràcticament totes, val? Això el que t'està dient és, mira, pareix molt difícil però no ho és. El que t'està dient és, quan tu tens una corrent I sub R, la capa de corrent que et genera eixa fase. Val? Si sols tens una fase, la capa de corrent de la fase. Fixa't, és lògic, té eix fixe, una fase no et genera una capa de corrent d'eix fixe, i pulsant, doncs això és el que estàs llegint ahí. Eix fixe, elevat a J0, i pulsant perquè quan la IRT varia, doncs el mòdul canvia. Vale? Això és el d'una fase, però jo no tinc una, en tinc tres. I si en tinc tres, què? Bueno, doncs, si tinc tres, el que vam demostrar és que la capa de corrent que es genera és, ara, l'eix ja no és fixe, sinó que és giratòria a velocitat omega t, és a dir, va girant, i té un mòdul que és constant. Val? És un mòdul constant. Quan ja tens la capa de corrent que es genera, vam demostrar la relació entre capa de corrent i flux de corona, que és la que n'hi ha. Capa de corrent, flux de corona. El que n'hi ha entremig són paràmetres constructius. I el que vam veure era que era proporcional. És lògic. Més capa de corrent doncs, genera més flux i més flux de corona. Val? Aleshores, el que estic buscant precisament és això. El que vos estava parlant és la relació de proporcionalitat entre les corrents que... Si jo sé la corrent que genera la capa de corrent que tinc i sabent la capa de corrent sé el flux de corona, doncs puc veure la relació de proporcionalitat entre les corrents i el flux de corona que m'han generat. Que és bàsicament agafar aquesta equació i clavar-la ahí. Agarre l'equació, la clave ahí i em dona la superequació. Vale? I ara, fixa't, en realitat al final deixa i diu, el que fa és agrupar termes i per una banda deixa el E elevat a J omega t, perquè això és el gir. Deixa l'arrel de 2 per I, perquè és el valor de la corrent, és el que jo vull veure, l'arrel de 2 per I. I després introduís el factor d'inductància i ho divideix per 2n epsilon. Per què? Doncs perquè el que vaig demostrar en classe és que quan tu tenies un flux de corona i vaig fer un exercici d'això, si tu tenies un flux de corona i tu volies calcular l'enllaç de flux, vaig escriure-ho així, si tu volies calcular l'enllaç de flux, bàsicament el que havies de fer era projectar, vos posa l'equació, estava per així,
per posar l'equació exacta, era aquesta equació d'ahí. Era, si tu volies l'enllaç de flux, era 2 voltes el nombre d'espires per l'èpsilon per projecció, la projecció del flux de corona sobre la fase. És a dir, que tu projectaves sobre la fase i després multiplicaves per 2 voltes n epsilon i això et donava l'enllaç de flux total. Vale, aleshores, el sentit que té de deixar-lo així dividint és que si tu agafes aquesta expressió del flux de corona i la claves allà, i tu tens així, mira, tens flux de corona, val? Total, M-fàsic, vol dir de tota la màquina. És la inductància magnetitzant, lo de M-fàsic no vote, de tota la màquina, ¿vale? Entre 2 voltes n epsilon, esta és la fórmula final que tu tens, per arrel de 2 per i, per elevat a j omega t. Si tu finalment tens això i vols calcular els enllaços de flux finals que tu tens, el que has de fer és multiplicar per el 2n epsilon, has d'agarrar el flux de corona, multiplicar-lo per el 2n epsilon i projectar-lo. I el que ocorre és que el 2n epsilon en el 2n epsilon se'n van i et queda Ln1 i per la projecció, bueno, Nn1 arrel de 2i i la projecció de l'elevat a j omega t sobre la fase que toca. Vale? I això què és? Pues no ho ha anomenat inductància de casualitat, perquè precisament el que fa és vincular la corrent en l'enllaç de flux, que era el que jo volia. Ho vegeu? Vale, vaig a repetir el concepte. Mireu, és molt fàcil, conceptualment, no té... O sigui, ahí hi ha un munt d'equacions, però conceptualment no és tan difícil. Simplement el que uno ha de saber és, jo vull agarrar esta fase i no tindre que tindre entre ferros i coses girant i tal. Vull que escriu-me R's i L's. Per a què? Per arribar en un fasor temporal i posar-li ahí una U complexa i resoldre el circuit i traure una I i ja està. I fin. Vale? Aleshores, jo què faig? Establir la segona llei de Kirchhoff, que és un balanç d'energia. Que és, jo li dono tanta tensió i la invertisc en què? En pèrdues per efecte Joule, en dispersió i en una força electromotriu que és el que em genera el camp total, l'A de la màquina. L'A de la màquina em generarà la E sub R. Val? Ara, la pregunta és, esta E sub R com la puc modelar? I jo el que vos dic és, bueno, si tu tens les 3 fases, si estàs soles en l'estatori i tens les 3 fases et creen este A de la màquina. Vale? Este A de la màquina, si tu tens la màquina total, pots calcular el flux de corona total en aquesta equació, que és el que està fent així. Simplement això, substituir així i donar tot això. Vale? Quan tens el flux de corona total, el pots projectar sobre una fase, multiplicar per el 2n epsilon, que en aquest cas serà A, i et donarà els enllaços de flux. Bueno, pues, el coeficient de proporcionalitat entre la corrent que tu tens i els enllaços de flux que això genera és precisament la inductància, que és el que ha definit ahir. A meitat camí. Val? Aleshores pots modelar el comportament de tot això com una L. Val? Com una L. Bueno, pensar en casa, dedicar un rato. Diu, ui, ho entenc, ui, ja no ho entenc. Quasi ho tenia. Un esforç més i al final acaba quadrant tot. Val? Però requereix un poquet d'esforç. Val, ara, què passa si, per exemple, què passa? Bueno, això és el mateix. Això és
conceptualment és el mateix, però vist en altres equacions. Val? És les corrents que tu tens et generen aquest flux de corona. El flux de corona el projectes a l'escala de la fase i et dona els enllaços de flux. Els enllaços de flux els derives i et dona la fem. I al final el que veus és que aquesta força electromotriu induïda és proporcional a la I a través d'una inductància. I ja està. I això és el que claves ahí. Val? No té més. Vale, què passa si ara, a banda d'això, si jo he dit que jo aquest anàlisi l'he fet assumint que en el rotor no tenia res. Que les corrents del rotor eren nules. Ara, què passa si tinc corrents en el rotor? Bueno, pues el que faig és dir, mira, vos en recordeu del que vam fer en la primera part del curs? Vos en recordeu quan tenim un transformador i diem, vale, jo tinc una corrent d'ací 2, de fet, mira, aquesta pregunta va caure en l'examen. Preguntaven, quin és el significat de I2'? Val? I el I2' tu havies de dir, i jo ho havia repetit molt en classe, és el significat físic, és la corrent que ha de circular per el primari per a produir els mateixos efectes magnètics que la I2 circulant per el secundari. Val? Aquest és el concepte. És a dir, que tu tens la I2, però per a estalviar-te el ferro, el circuit magnètic i tal, vols referir-la al primari, per a que tots siguin corrents vistes del primari. I defineixes una I2', que el que fa és que quan la I2' circula per el primari, per N1 espires, et genera el mateix camp magnètic que la I2 quan circula per el secundari. Val? Bueno, pues en el motor fem exactament el mateix. El motor fem exactament el mateix. Dius, mira, així han dibuixat 5 fases. 1, 2, 3, 4 i 5 fases, ¿vale? Que tenen 5 corrents, pues, A, B, C, D, E, les que siguen. Podrien ser 3, podrien ser 5, 7, les que tu vulguis. I això genera una capa de corrent del rotor, que és el senyor groguet este d'ací, el groguet. El que jo he dibuixat així groc, val? Ara, la pregunta és, si jo tinc aquestes corrents per les fases del rotor i em generen la capa de corrent del rotor, quines corrents han de circular per l'estàtor per a generar una capa de corrent que siga exactament igual? Doncs aquestes corrents les defineixes com I' de rotor. És a dir, corrents del rotor reduïdes a l'estàtor. Vale? Enteneu el concepte? És a dir, són corrents que són magnèticament equivalents. I quan les dus a l'estàtor, el que fas, el que estàs fent bàsicament és botar-te tot el tema del circuit magnètic i tot el rotllo. Perquè si hi ha les referències a l'estàtor, ja està vist tot des de l'estàtor i entonces tu el que tens és un circuit vist des de l'estàtor. I tot el demés ja et dona igual. Val? Aleshores, mireu. O sigui, quan tu tens corrents en el rotor, què canvia físicament? Respecte a quan sols tenies corrents en l'estàtor. Què canvia en aquesta equació? Quin terme està canviant? Fonamentalment, ni els altres també canviaran, però... Fonamentalment el que ocorre és que aquesta força electromotriu canvia. Per què? Pues perquè tu antes sols tenies el marró. Si sols tenies el marró, la capa de corrent de l'estàtor, pues aquesta capa de corrent et generava un flux de corona i aquest flux de corona generava uns enllaços de flux. ¿Vale? Ara bé, resulta que ja no tens sols el marró, sinó que a més tens el groc. Què va passar? Pues que la teua capa de corrent total serà major i donarà un flux de corona major i donarà uns enllaços de flux major. Vale. Eixe coeficient que jo he tret així, este coeficient el que fa és vincular. Este coeficient el que em dona, la informació que em dona és tanta corrent en l'estàtor produeix tants enllaços de flux en l'estàtor. Eixe és el significat físic, després de tota la demostració.
la qüestió conceptual que se t'ha de quedar és que si jo tinc tanta corrent d'estàtor, em dona tants enllaços de flux. La gràcia que té reduir les corrents del rotor a l'estàtor, la gràcia que té és que pots gastar això mateix. ¿Vale? Perquè si tu agarres les corrents del rotor i dius, vale, en el rotor valen lo que et doni la gana, però jo calcule la I', que és el que em va produir la mateixa capa de corrent, ¿vale? Però en corrents circulars per l'estàtor. Si va produir-me la mateixa capa de corrent, si em produís la mateixa capa de corrent, em produirà els mateixos enllaços de flux, veritat? Però la gràcia de referir-ho a l'estàtor és que si són corrents de l'estàtor, puc veure els enllaços de flux que generen a través de la mateixa equació. Enteneu? Vale, vaig a repetir-ho. O sigui, la qüestió està en què abans sols teníem corrents de l'estàtor i les corrents del rotor eren nules. Vale? El que hem analitzat abans és dir, bueno, si tinc corrents de l'estàtor, el que jo vull que al final són calcular enllaços de flux per a derivar-los i traure força electromotriu. I dic, molt bé, jo puc treure una relació entre les corrents de l'estàtor i l'enllaç de flux que produís? Sí, aquesta relació s'anomena inductància de tota la vida. Faig les fórmules, pam, i ho veig, i em dona això. La L1 no l'he posat a la fórmula, però la teniu ahí. I veig que hi ha una relació entre les corrents que n'hi ha i els enllaços de flux que generen. Ja tinc això i veig que és una inductància i llavors puc modelar aquesta força electromotriu com la força electromotriu que apareix així, que és, això és la E sub R, el que apareixerà així, com la força electromotriu que apareix en bornes d'una inductància. Ara de repente tinc corrents també en l'ordre i dius, hòstia, dic, què faig? Molt bé. Jo què vaig a fer? Vaig a oblidar-me d'aixes corrents i vaig a pensar en unes altres corrents que en vez de passar per el rotor passen per l'estàtor. Vaig a calcular-les de tal manera que em generen la mateixa capa de corrent. Per què? Perquè si em generen la mateixa capa de corrent em dona igual treballar amb això que amb això. Perquè a mateixa capa de corrent, mateixos enllaços de flux i mateixa E sub R. Ara, el sentit de passar-ho a l'estàtor és que si jo ho passe a l'estàtor, la relació entre aquestes corrents i els enllaços de flux que em generen és la mateixa que abans. Vale? Aleshores, el que faig és dir, ara ja no tinc soles les de l'estàtor, és a dir, en aquesta relació ja no m'intervé soles així les de l'estàtor, sinó que m'intervenen també les del rotor. El que faig és el mateix que feien el transformador. A esta li entrava abans soles la de l'estàtor. Pues ara li clave també la del rotor. La del rotor reduïda a l'estàtor i de rotor primat. Vale. De tal manera que en la meva inductància estiguen les dos. I les puc mesclar perquè el coeficient de proporcionalitat va ser la mateixa, perquè la I del rotor està referenciada a la fase de l'estàtor. ¿Vale? Bueno. Això, esta transparència, el que ve a dir és, si tu tens les corrents del rotor, la capa de corrent que genera és esta. En factors, paràmetres del rotor. ¿Vale? És la fórmula de la capa de corrent de sistema de M fases, és a dir, el que vos dic sempre, fases iguals en sistema de corrents equilibrat, capa de corrent de mòdul constant, velocitat de gir constant. La fórmula concreta és esta. Si tu l'expresses respecte de l'estàtor, l'únic que canvia és que on posa rotor, ara posa estàtor. N de rotor, N d'estàtor, Epsilon de rotor, Epsilon d'estàtor. Evidentment, el diàmetre és el mateix. Fases del rotor, fases de l'estàtor. Corrents del rotor. Corrents del rotor reduïdes a l'estàtor. I jo què vull? Que este amic d'ací i este amic d'ací valguen exactament el mateix. Que les capes de corrent que es generen siguin iguals. Per a que això i això siga igual,
la relació entre I' de rotor i I de rotor és esta que apareix així. O sigui, igualant això i cancel·lant termes, cancel·les termes a dreta i a esquerra, doncs al final et dona este coeficient, que és la relació de transformació de corrents que tu tens. Vale? Això és el que vos estava explicant. I bueno, el que queda per fer, que és la impedància, així se ho han votat, i entonces yo, pues, lo curs que anem de temps no... Ahí, pues la demostración, pues usar texto. Digo, pues perfecto. Fantàstic. Pues mira, simplement es pot demostrar, ho cregueu, que en realitat tampoc és difícil, és pensar igual que en el transformador, és a dir, que tu tens uns paràmetres que són del rotor i que els veus reduït a l'estàtor. Val? És exactament el mateix. Entonces així t'apareix una R i una sigma. I la càrrega es pot demostrar que és, així tens R' de rotor i el sigma de rotor prima. La càrrega es pot demostrar que és R' de rotor per 1 menys S entre S. És lògica aquesta fórmula? Diu, no ho sé. Suposo que vas a dir que sí, si no, malament, no? Deu ser, no? El clima del rotor, que ara dic que la portem a la inductància, no la generem, diguem. Per la banda de l'estàtor tenim la subera, per l'altra d'on prové. No sé com l'expliqué. La resposta és que per a veure la demostració sencera tindria que estar en l'altra mitja. Suposo que aquesta és la resposta més adequada que et puc donar. Però bueno. El què? A veure, és que no sé com contestar-te en 3 minuts. En realitat ho pots veure des d'un punt de vista d'energia. És a dir, és com a dir que quan jo no havia dibuixat això, quan jo no havia dibuixat lo de la dreta, tu el que estaves fent en realitat era invertir energia en què? Bàsicament invertís energia en vèncer les pèrdues resistives, en vèncer flux de dispersió i en generar un flux. I ja està. Ara, quan tu li connectes el rotor, quan el rotor està actiu i el rotor comença a girar, el que ocorre què és? Pues que hi ha unes forces electromotrius induïdes en el rotor, no? Que provoquen l'aparició d'unes corrents. Aquestes corrents passen per un conductor, no? Aquest conductor produirà pèrdues per efecte Joule. L'energia que va faltar per a fer això no és de la nada, ve d'algun lloc. D'on ve? De la red que alimenta l'estàtor. Este amic d'ací proporciona això. Lo que passa és que tu així ho has referenciat a l'estàtor. Tu tindries R rotor per I de rotor. I així tens R' rotor per I de rotor. De la mateixa manera, necessites una reactiva, una energia reactiva, una potència reactiva, per a expressar-me millor, per a generar el flux de dispersió que tu tens en el rotor de les corrents que estan circulant. Eixa potència reactiva no és de la nada tampoc, ho aporta este amic d'ací i arriba així. I per altra banda estàs arrossegant una càrrega, perquè el motor, per a que siga divertit, ha de tindre alguna cosa connectat, si no tira sols. Eixa càrrega és una potència activa, o sigui, la càrrega no és com en electricitat que tu tens potències actives i reactives. En mecànica sols tens potència activa. Per això, així com en un transformador tu així podies posar-li una R i una C, o una R i una L o el que fora, una càrrega genèrica, en un motor el que tu li connectes sols és una resistència, que varia, que té un valor variable. Luciano, no em ratlles la taula.
té un valor variable, val? I aquest valor variable fixat 1 menys S entre S. Si el lliscament val 0, en quines condicions de funcionament estem? Estàs en 8, no? En 8 hi ha càrrega? No, això què val? Infinit. Si val infinit, per així passa corrent? No. Consumir potència? Entens? Vale. Si el lliscament comença a augmentar, aquesta resistència comença a baixar. I per així comença a passar el corrent i això comença a consumir. Entens? Si el rotor comença... El lliscament augmenta quan les velocitats es van separant. Si les velocitats es van separant, el rotor es va frenant, val? La potència augmenta. I això és lògic amb això. És a dir, si tu carregues més, la velocitat disminueix. I si la velocitat disminueix, el lliscament augmenta. La diferència de velocitat del camp de l'estàtor amb la del rotor augmenta. Val? I si augmenta, aquesta resistència baixa, així passa més corrent i consumeix. Val? Bueno, ahí teniu les equacions completes, que són molt paregudes a les de l'estàtor. Aquesta transparència serveix per a dir que són corrents de buit. El que està dient això és que, així com en un transformador, aquesta corrent que passa per així, bueno, al final, evidentment, jo ho he modelat així, però si vull modelar també les pèrdues de Joule, les pèrdues per histèresis i pèrdues per corrents de Foucault, he d'afegir així una R, igual que en el transformador, exactament igual. És a dir, aquesta R el que modelava és l'energia reactiva necessària per a crear el camp. Per a modelar les pèrdues associades a aquesta creació de camp, he de posar-li, igual que feia en el transformador, una resistència en paral·lel, que és el circuit elèctric equivalent que teniu en l'esquemeta que vos vaig passar. Tot el món té eixa fulla? Algú no té eixa fulla? Algú no ho té? Si algú no ho té, que vinga ara en el meu despatx i li donem una. Que me'n sobre, em tinc ahí una pila. Anava a portar-les, però s'ho m'ha oblidat. Vale? Aleshores, fixeu-vos. Això el que està dient són les corrents de buit. En un transformador, la corrent de buit és el que ve per així, el que va per la branca magnetitzant. En un transformador era relativament despreciable. De fet, no ho recorde. En el passat examen s'havia despreciat. Bueno, jo he posat uns quants problemes de transformadors que es despreciava la corrent de buit, perquè és despreciable. En un motor no passa això. La corrent que ve per així quan això no està, si tu estàs en buit, això no ho tens. Perquè si estàs en buit, 1 menys 0, 0, 1 menys 0, 1, entre 0 i infinit. En buit, el lliscament és 0, 1 menys 0, 1, entre 0 i infinit, això és infinit, i per així no n'hi ha corrent, i això no ho tens. Si no ho tens, la corrent que tens és la de buit, que és la que ve per així. Eixa corrent en els motors no és despreciable. El que teniu així són els ordres de magnitud d'eixa corrent. Vale. I per acabar l'explicació aquesta teòrica, diagrames fasorials. Bàsicament el que tens són circuit elèctric equivalent, és el que diu Xatari. Esta és sense la RFE i amb la RFE, sense les pèrdues del ferro amb les pèrdues del ferro. El diagrama fasorial com és? Pues exactament idèntic al del transformador, perquè és que el circuit elèctric equivalent, des d'un punt de vista formal, no es diferencia absolutament en res. El diagrama fasorial és exactament el mateix. Entonces, tu què tens? Pues tens la corrent que ve per així, normalment la igualàvem
en l'eix, la posàvem en l'eix. Era la corrent magnetitzant, la corrent que generava el camp magnètic. Si vos en recordeu això, la interpretació dels paràmetres és pèrdues de joule en l'estator, dispersió en l'estator. Pèrdues de joule en el rotor, dispersió en el rotor. I això què és? Això és la reactiva que es necessita per a crear el camp magnètic. És a dir, el que és més important de la màquina. Si pogueres estalviar-te alguna cosa, t'estalviaries això, t'estalviaries allò, però això, difícil. Val? Per això ho posem en l'origen. Aleshores, la corrent, és a dir, les forces electromotrius, passa igual que en el transformador. Les forces electromotrius estan a 90 graus de la I sub 1. Les forces electromotrius induïdes per el camp. Val? I els fasors temporals de corrent I d'estator I' de rotor estan ahí. I d'estator I' de rotor. A veure, el motor, en certa mesura, treballa igual que el transformador. El transformador, què passava? La tensió imposava un valor del flux, no? És a dir, la tensió t'imposava el flux. I quan ja sabies el flux que necessitaves, doncs generaves corrent suficient per a generar aquest flux, veritat? Vale. En el motor passa molt paregut. A veure, en 8, la I' rotor què val? 0. Molt bé, la I' rotor val 0. I aleshores això no ho tens. Aquest segment no ho tens. I la I d'estator què val? És exactament igual a la I magnetitzant. Val? A mesura que tu vas carregant el motor, la I' rotor va augmentant. Val? La I' rotor, aquesta, va augmentant. I este va creixent. Pam, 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 fins així. Ho vegeu? És a dir, que aquesta és la que és impepinable i en funció de la càrrega tindràs una I' rotor aixina. Tu tens en 8, tens això. I a mesura que tu vagis tinguent més càrrega, aniràs tinguent així. Vale? Més corrent del rotor, més... És lògic, fixa't, què passa si tu el frenes? A veure, penseu, què passa si tu el carregues? Si el carregues, si tu carregues, el motor, què li passa? És a dir, el camp magnètic canvia la seva velocitat si tu li poses més càrrega? No, perquè és 60F entre T, és constant. Entonces, si tu el carregues, el que ocorre és que va frenant-se. Val? Evidentment, li poses més càrrega, doncs li costa un poc més i gira un poquet més espauet. Val? Aleshores, les forces electromotrius que s'indueixen en el rotor, què passa si tu el carregues? Que augmenten, és a dir, si tu el carregues, el rotor es va frenant, gira més espauet i què passa? Que la velocitat relativa entre el camp i el rotor és major. És a dir, que respecte del rotor el camp gira més a pressa, no? Si gira més a pressa, la variació de flux com és? És major, sí o no? I si hi ha més variació de flux, no hi ha més força electromotriu induïda. I si hi ha més força electromotriu, no hi ha més corrent. Doncs és el que passa, sí. Va augmentar la corrent i la I va augmentant. Vale? Si a més li poses la del ferro, a m'explicar, és igual que el transformador està a 90 graus. Tens la magnetitzant i la del ferro. I en aquest cas la de 8 és la composició de les dos. I ja està. Vale? Bueno, i el que es pot demostrar, encara que passa igual que lo de la demostració de la meitat de la demostració del circuit elèctric equivalent, que no entra dintre de, és que els angles del diagrama de fasors, els fasors temporals, val? És el mateix que acaba de dibuixar ara. Tens corrent magnetitzant, corrent del I' rotor, i esta l'havíem dibuixat abans així. Vale? La I' rotor l'havíem dibuixat així. I composant traiem la I d'estator.
Bueno, pues els angles que tu tens en el diagrama dels fasors temporals són idèntics als angles que tu tens en el diagrama de fasors espacials. No per casualitat ho he dibuixat abans així. Val? A d'estator, a prima de rotor i a de màquina. Vale? I així passa el mateix que abans, és a dir, el mateix que passa així, passa així. Tu li poses una tensió i aquesta tensió t'imposa el flux que tu tens. En termes de fasors espacials, el flux què és? El flux de corona. I per a generar un determinat flux de corona, tu necessites una determinada capa de corrent. Enteneu? La tensió imposa el valor del flux. I en termes de fasors espacials imposa el flux de corona. Per a tindre aquest flux de corona necessites una determinada capa de corrent. Si estàs en buit, la capa de corrent del rotor què valdrà? 0. No n'hi haurà. I tota la capa de corrent de l'estator serà la de la màquina, la total. A mesura que tu el vas carregant, el rotor es va frenant, va frenant-se. Les forces electromotrius induïdes augmenten. Les corrents augmenten. La corrent que passa per ací augmenta. Aleshores, què ha de passar? Que la corrent de l'estator ha de canviar també, ha d'augmentar per a que la suma d'aquesta, aguanta quasi tot, continua sent igual a la de la màquina. Enteneu el funcionament?